Al meu davant un avançament del nou disc dels Inspira, Greta, que es presentarà a Barcelona el proper 16 d'octubre. Serà a l'Auditori, avui amb nosaltres en Jordi Lanuza. Jordi, molt bon dia. Molt bon dia, molt bon dia. Greta, dèiem, sí. un nou disc que arriba dos anys després damunt de uh -huh. i així amb una primera escoltada del disc ja veiem que sona diferent. Sí, una mica sí. Ha sí, sí, canviat força la cosa. Sí, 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 d'un i d'un. D'un i d'un hem inclòs certs tipus de sonoritats diferents que no havíem fet fins ara. I, doncs, eh, bueno, corregi que, que aquesta era el carrer Nou. Uh -huh. ja, la, la, però, bueno, i, doncs, eh, sí, és una cançó que parla sobre el carrer Nou de, de Hualva de Dalt, d'un poble on estiuejava i passava els caps de setmana eh, quan era petit i adolescent i tal. I, doncs, sí, en el disc hem volgut introduir noves... noves, noves bueno, una manera de, manera de fer diferent, no? Hem fet amb la banda, el local, ho hem produït nosaltres, hem, eh, ha sigut, hem volgut buscar el so més brillant, més, elec, més elèctric, electrònica en algunes cançons, uh -huh. en alguns sintetitzadors, que ens ha ajudat a tenir Ferrer de l'Ovo a, a, posar se sí. I doncs eh, hem intentat fer alguna cosa diferent al que havíem fet fins ara, però bueno, sense perdre una mica l'essència ja que ens bueno, comuda inspira. No? Veiem doncs, que no ha sigut una cosa casual, que hagi sortit així, sinó que ja teníeu ganes de fer una cosa diferent. Per què en aquest moment fer aquest canvi? Suposo que hem, fet, hem treballat molt sempre amb baix, guitarra, acústiques, bateria i tal, i llavors volíem fer alguna cosa diferent, jo en els directes quasi sempre estic amb elèctrica ara és una altra, també intento bueno, donar-li colors diferents no? amb les guitarres i també venia de gust fer-ho així perquè això, portem gairebé 10 anys ja en el, el mateix format i, i també perquè les cançons ho demanaven no? o sigui, són, dintre de ser el mateix rotllo de sempre però tenen eh, doncs busquem una mica altres colors, no? I abans ho deies, que havíeu treballat com a banda, és la primera vegada que en una portada d'Inspira, mm -hmm. d'un disc d'Inspira, mm -hmm. veiem una fotografia de la banda. Sí, de la Noemí Elias. Sí, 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 ens feia gràcia posar-la a la portada perquè tampoc... no es fa massa, Et trobàvem que no... Feia temps que la gent no fa massa discos amb, amb la banda a la portada i doncs ens feia gràcia... El, el... La foto ens va agradar molt i mm -hmm. doncs vam pensar, ostres, per què no? Fotem-la ja davant I, i... també és veritat que és, és un disc on, on tota la banda ha pogut aportar el seu del tot i allò hi ha hagut una, una producció bastant eh, democràtica i doncs eh, ha sortit així, no? Llavors era bastant ideal, doncs eh, ja que la banda estava més implicada que mai, doncs que sortíssim a la portada de tots. No? Heu treballat molt com a banda però sí que trobem unes lletres molt personals. Mm. Sí, sí, això sí. Diguéssim que eh, a l'hora de ser el disc on més la banda ha portat, eh, les lletres també són les més deixant de ser tan metafòriques i com abans i es centren més una mica més en lo personal, sí. Ah, potser perquè el moment personal també ho requereix. Parlem sí. De... Per què? Per què Greta, aquest disc? Bé, bueno, la Greta és la meva filla, que va néixer farà un mes i poc, i doncs sí, no és que parli d'ella del tot, el disc, però sí més aviat de, del procés que ha significat doncs, aquest canvi, procés intern que he tingut els últims temps doncs que bueno, ella ha sigut una mica el punt àlgid de tot això. No? Uh -huh. Divendres es presentava uh -huh. aquest disc, dissabte el vau fer sonar a Vic. Uh -huh. Com va anar? Molt bé, molt bé, molt bé, la veritat que sí. Va venir molta gent i va sonar prou bé. La veritat és que era un entorn ideal per nosaltres i se'ns feia molta il·lusió participar al mercat. I res, i ara he esperat doncs, amb moltes ganes a l'auditori. El dia 16, sí, sí. El dia 16 a l'Auditori serà la posada de llarg, podríem dir, uh -huh, uh -huh. d'aquest disc, però hi ha més novetats, eh? no només el disc, que ho dèiem, uh -huh. sortirà divendres, també esteu treballant en, en el videoclip. Amb quin tema i com serà? Bueno, estem treballant amb el tema del meu davant i doncs, eh, serà una historieta així bastant curiosa, bastant surrealista, i l'està fent la Laura Martinova, que és una amiga uh -huh. i directora, i sí, tenim moltes ganes de veure el resultat. Vam, vam, estar rodant allò a diferents espais, entre ells el bar vinil, també el meu bar de Gràcia. Sí. I doncs, eh, bueno, em sembla que quedarà prou xulo. Quan el podrem veure? En principi, mitjans de mes, també. Igual hem sigut de temps d'estrenar-lo a l'auditori, no ho sé, no ho sabem encara. Bé, aquest bueno. mes serà, estarem pendents sí, d'Inspira sí, a, a les xarxes, que allà ens anireu, suposo, informant de tot. El 16 d'octubre us podem veure a l'Auditori, amb, amb aquest punt diferent d'Inspira, aquest punt potser més, de, més electrònica molt diferent, eh?, a la proposta que ens estàs fent ara aquí, amb aquesta versió més acústica. Sí, clar, clar, clar no, avui faig les cançons tal com són, tal com van néixer, però sí que és veritat que en directe directe doncs, sona bastant contundent i portem allò bastant de, bueno... Tenim tota la xitxa darrere, sí, sí. Molt bé, doncs uh, serà a l'Auditori el 16 d'octubre, dèiem, avui ja que tenim aquí i que també ens agrada conèixer uh, les cançons tal com neixen, mm -hmm. com, tu, com tu dius, les podem sentir mm -hmm. d'una forma diferent a com ho podem fer al disc, que et demanarem una segona actuació. Vale. Ara sí, al meu davant? Ara sí. Ara sí. Almenys aquesta l'encertem. Jordi, <laughs> molt moltes gràcies. Gràcies. Uh, escoltarem aquesta segona actuació del Jordi Lanuza, d'Inspira, d'aquest nou disc, Greta, amb ell uh, marxarem, ens acomiadem, ja sabeu que podeu continuar amb nosaltres al canal YouTube del programa, a les xarxes socials i també a la plana web de Televisió Badalona, TV.cat Recordar-vos, 16 d'octubre a l'Auditori Inspira, avui, aquí, a Pensió Completa, al meu davant. Gràcies.